and gentlemen, madame, monsieur, senyores i senyors, amb tots vostès, el comediant! Jo soy un comediante. Comediant és un espectacle còmic, bàsicament. És comèdia, pura comèdia. Jo surto a l'escenari, canto, ballo, interactuo amb el públic, hi ha petites pel·lículetes, hi ha teatre d'objectes. L'objectiu és aquest, que la gent s'ho passi bé durant una hora i mitja, deixi enrere els problemes quotidians, disfruti, arribi a casa alegre, content i havent fet tota una mena de teràpia, no? És aquest l'objectiu del comediant, és pura diversió, pur entreteniment i... Bé, sí, hi ha moments corrosius, hi ha moments per pensar i tal, però bàsicament és això, és una festa, el comediant és una festa. Anem a partir d'aquí, de l'1 d'octubre a 73. Al supermercat 4 llaunes de merda perquè la resta de menjar era tot congelat. De camí cap a casa he perdut el control del cotxe i m'he empotrat contra una farola. 6 de desembre, Sant Nicolau. Per fi he nevat. M'he llevat i tot estava cobert de neu. Mira, el punt de partida de l'arrencada va ser un dia, anava en cotxe i vaig escoltar una entrevista amb en José Sacristán, aquest gran actor, i deia, diu, claro, esto de ser comediante en este país es como ser torero en Finlàndia, amb aquella veu que té, no? I bueno, em vaig fotre un panxot de riure, vaig pensar, ostres, no està malament. I després vaig pensar, ostres, no estaria malament parlar sobre aquest món, no? El món de la comèdia, l'expectativa, la realitat, i com tu veus des de fora, també és més un ofici molt romàntic. L'actor, l'intèrpret, sempre s'ha de tornar a començar, no? Que cada projecte nou, és apassionant, no? Hi ha aquest punt de reinvenció, no? I vaig pensar, no, per què no? Pot ser una bona sortida, una bona arrencada. Clar, amb el que vaig pensar a l'inici, amb el que hi ha ara, ha canviat molt i s'ha modificat molt tot plegat, no? Però vaig pensar que era una bona excusa per explicar, per pujar a l'escenari, per explicar tot aquest món de la comèdia, del comediant, de l'actor, l'intèrpret. Vingui. Segui. Molt amable. Què? Què de què? Vostè sol, bé? Sí, sisplau. Què, és viatjant o alguna cosa? No, jo sóc youtuber. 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 Bueno, hi ha els clàssics, sempre hi ha els clàssics, no? Sempre vas a la Charlotte, Charles Chaplin, Buster Keaton, Harold Lloyd, són els grans, els grandíssims. Però bueno, també no renuncies als contemporanis, als actuals, el Mr. Bean, el famós Mr. Bean, els Monty Python, que són uns gamberros, el Willy Wilder, no? Que són grans cineastes que coneixen molt bé aquest codi de la comèdia, aquest ritme determinat, i bueno, en fi, després ho passo una mica pel meu sedàs, pel meu filtre, i surt una cosa personal meva, no? He perdut el control, he caigut a terra i m'ha trencat una cama. D'acord? M'he trencat una cama. O el menisc. El menisc. Després m'ha trucat el mecànic, m'ha dit que arreglar el cotxe em costarà 2.400 euros. Bueno, això d'improvisar és una cosa, és pràctica, una certa habilitat, però la gent té tendència a pensar que això és espontani i tal, però no, està molt assajat, perquè són peces que les hem d'assajar, estructurar, col·locar tot al seu lloc perquè coincideixi amb la música, amb els llums, amb les historietes, que tot estigui... El que passa és que sí que hi ha marges que jo surto de la història i, bueno, improviso i, en fi, hi ha aquest moment de patxorra, diguéssim, però no, tot està ben estudiat. Jo ho comparo una mica com un concert de jazz. Hi ha una base i tu la melodia te la improvises. Jo penso que això està molt bé per l'actor còmic perquè te permet ser lliure, te permet treure't faixes i coses que t'impedeixen estar allà sempre dient el mateix, no? I també hi ha aquest punt de perill de no saber què passarà i això també és molt interessant per l'actor còmic. Va, no pot menjar, li porti una mostra o alguna cosa? Sí, porti'm una degustació. Sí, home, posa una tapa aquí. Vingui. Què coll és això? Espagueti. Què porta aquí? Espagueti. Espaguetis. Mare de Déu. No ho crec. Què ha sigut això? Algun truc? Sí, també en aquest espectacle que traiem voluntaris, és marca de la casa, interactuem amb la gent, així com els anteriors, per exemple, el Sirocco el que fèiem era una pel·lícula de l'oeste, en el Joto una òpera, que tots participen, no, del públic. En el Pillo fèiem un número de mentalisme, i en aquest, en el comediant, el que fem és un número de ventrilogia. Posem unes màscares que s'articulen, es mouen és una mitja màscara, no, diguéssim, i aquestes boques es mouen, jo les articulo, les manipulo, clar, la persona que hi ha sota perd el control del que diu i el que fa, no?
I bé, hi ha unes situacions molt surrealistes, molt divertides. Buah, és espectacular. Parat, perquè no hi ha manera de que m'entri... Fosc, no, bueno, ja, de fet ja està... Sí, el fosc aquest l'has de fer, fer, el quadrat. És que no hi ha manera, no hi ha manera. Sí, hi ha una vintena de personatges damunt de l'escenari, repartits entre l'actor que m'acompanya, el Toni Escribano i jo. Hi ha un moment, per exemple, hi ha un sketch que parodiem i fem crítiques sobre les professions actualment, no? Expectativa-realitat, no? El que t'agradaria que fos i el que realment és. I Déu-n'hi-do, és un espectacle molt picadet, és molt divertit, el comediant. Va, no us ho perdeu, va, veniu a... Mira, ja me n'hi vaig a buscar una cadira, ara mateix me n'hi vaig cap al teatre, sopi. Siempre por la calle mucha gente comenta: Marcel, tú estás hecho de otra pasta, puñetero. Siempre con chicas y fiestas y nadie me pregunta si sufro, si lloro, si tengo una pena que me hiere muy hondo. Soy un comediante, mío es comediar, y a los que me siguen mi espectáculo voy a brindar.